En fi, Isaac Lara Gómez, tècnic de Relacions Territorials de la Niuada. Tenim un compromís i un pacte verbal de parlar d'emprenedoria i d'aquell recolzament que esteu fent. Avui tenim amb tu a Ilse Rodagassó, que és emprenedora de les Coves de Vinromà. Presenta-la, per favor, Isaac. Bueno, doncs bé, Ilse és una de les emprenedores que ens acompanya des de l'inici d'aquesta nova etapa que vam fer la Niuada. És una, diguéssim, una participant molt activa dintre de les nostres activitats que anem realitzant i realment jo volia fer una miqueta com vaig fer en Ferran, perquè al final creiem, nosaltres realment acompanyem els emprenedors i volem que ells siguin els protagonistes sempre, amb la qual cosa passaré directament a donar-li la paraula amb ella, perquè realment ella és, com a dona empoderada i dona rural, qui millor pot explicar-vos què està fent i quines són les seves inquietuds en l'actualitat. Ilse, bona vesprada, benvinguda. Ilse? Sí, perfecte. Conta'mos quin és el teu projecte. Doncs mira, en primer lloc m'agradaria dir que jo soc la cara visible d'un equip de persones que estem treballant en aquesta iniciativa. Està Gustau, Sandra, Carla i Francis, que també estan treballant. I bé, l'objectiu del nostre projecte és millorar l'ocupabilitat de les dones en el món rural a través de la implementació d'un servei d'atenció integral a la dependència. Tots sabem que la tasca de cura de persones dependents cau en la dona i aquesta feina ni està reconeguda ni valorada com pertoca. Llavors nosaltres en el recorregut que hem tingut en la Niuada, en el punt una miqueta que estem ara és que anem a fer una acció formativa per a professionalitzar la feina i la tasca que fan aquestes dones i justament este dilluns que ve iniciem un curs per a 10 dones dels municipis que participen de les Coves, d'Albocàsser, de Xert, de diferents municipis, en un curs d'atenció sociosanitària a persones dependents en institucions socials. Gratuït, gràcies a que nosaltres ja estem en una entitat sense ànim de lucre que ens ha permès obtindre una subvenció per a fer aquesta formació i formar 10 dones. Que interessant, no? Sí. La veritat és que sí, haver aconseguit aquestes ajudes per a poder formar-les en primera instància i aconseguir que tinguin les ferramentes necessàries per a desenvolupar una feina tan important com és la cura de les persones dependents. Quines edats tenen aquestes dones als que aneu a donar formació? Doncs n'hi ha des de 30 i pocs, inclús a dones que tenen 50. Vull dir, la franja d'edat és molt variada. I la veritat és que estan molt motivades en fer el curs. Algunes inclús que en tot el tema de la pandèmia se van quedar sense feina i ara és una oportunitat que donen un gir a la seva activitat professional que fem i se volen decantar per aquest tipus de professió. Altres que ho fan d'una manera informal i que el que volen justament és obtenir una professió. Al final és una cosa que queda invisibilitzat i s'ha de valorar i és una oportunitat molt gran per a elles i per a nosaltres també per a poder aconseguir l'objectiu que ens hem marcat, que és que les dones puguen quedar-se en els seus pobles i puguen treballar i viure i tindre una feina remunerada com correspon. I tindre fills i que les escoles estiguen en marxa i que hi hagi activitat, no? Al cap i a la fi, si hi ha treball, hi ha vida. Exacte, així és. En una primera instància ens plantegem el que és la cura de persones dependents, però d'ahir segurament anirà evolucionant el projecte perquè també volem centrar la nostra atenció en el que és el tema de la conciliació. Fonamental avui en dia. Fonamental. I és una cosa que no podem deixar de banda i que hem de tindre molt present. Perquè inclús durant la Setmana Santa farem el curs perquè algunes són mares i és una manera de contribuir a que puguen conciliar. Per què vau optar per fer aquest projecte i és el primer curset que fas tu en aquest sentit per ajudar a 10 dones? En aquesta temporada concreta, sí. Vam arribar al punt d'aquest projecte perquè des de l'entitat que
que estic treballant, que és el CDR al Maestrat, és un centre de desenvolupament rural, és un dels 21 que hi ha a tota Espanya. Estem fent un projecte financiat pel Fons Social Europeu, el Ministeri de Treball i Economia Social i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, en la que fem orientació, acompanyament i formació laboral. Llavors vam detectar que el territori demandava de gent formada en atenció a cures a persones dependents. Per això ens vam decantar per aquesta formació. Primer va haver una miqueta d'un estudi de mercat, per dir-ho d'una manera, de quina era la... I prèvia l'any passat vam fer una altra, però d'una temàtica diferent, més orientada a la infància, que era de monitor de temps lliure. Però sempre és en funció del que s'està buscant treball en aquest moment en els municipis, en aquest cas. Fixeu-se lo important que és fer un estudi de mercat per veure quines són les necessitats que té un territori per tal de poder abastir-lo. El projecte que estem desenvolupant és justament això, que no tens una carta de formació que és la que s'ha de fer, no. Se detecta quina necessitat hi ha i en funció de la necessitat se fa aquesta acció formativa. Clar. Fantàstic. A nosaltres ens agrada molt el projecte d'Ilse en el sentit que és un exemple d'emprenedora perquè d'un inici Ilse va vindre amb una idea que es basava en la costura, però realment ella moltes vegades es riu amb nosaltres, però és que l'emprenedoria és així. Un comença amb una idea, va analitzant el mercat, com en aquest cas han estat fent elles, i s'han arribat a donar compte que potser haurien d'ampliar mercat i havien d'ampliar competències en quant a l'oferta que havien de fer. Llavors és un bon exemple de dir, parteixes d'una idea, anem treballant en la idea i com a concepte viu, aquest concepte va evolucionant. Amb la qual cosa, que ningú parteixi de la idea de que, ostres, si no tinc una idea revolucionària, millor no emprenc, perquè realment no és així. És sempre buscar els buits que hi ha i les necessitats que hi ha en cada zona. Pues, Ilse, enhorabona. Gràcies per haver-te pujat avui a la panderola. Isaac, a tu també t'estem agraïts per parlar-nos i portar-nos tots aquests projectes tan interessants dins del món rural, perquè volem que la nova ruralitat d'aquesta província es promociona cada vegada més i que l'interior siga objectiu de moltes noves històries. Estem en contacte d'ací 15 dies, Isaac. Perfecte, Loles, moltes gràcies. Amb una nova història de la Niuada. Moltíssimes gràcies. Bona vesprada. Gràcies. Adéu, Ilse. I bé, ara de Benlloc, que és on està la Niuada, ja sabeu que cada 15 dies tenim històries d'estes que ens encanten.